La Policia Municipal de Sabadell sumarà 30 nous agents en els pròxims 3 anys i superarà els 270 efectius. En total es renovaran 40 places, ja que 10 es cobriran per jubilació. 20 agents entraran a l'acadèmia al setembre i 20 més al mateix mes del 2025. Podem dir doncs, que quan s'acabi tot aquest procés, que ja us dic que entenem que serà aquesta legislatura, assolirem el màxim d'agents a la història de la Policia Municipal de Sabadell. Per tant, aquest vull que sigui el primer missatge, perquè és un esforç molt important de l'Ajuntament doncs, per poder dotar la policia d'aquests recursos humans millors, i per tant serà la vegada de la història que tenim més policies a la ciutat de Sabadell. I per tant això, evidentment, és un missatge claríssim que va encaminat a dir volem tenir agents de policia que, òbviament, donin resposta a les demandes ciutadanes. Aquesta decisió del govern municipal permetrà introduir alguns canvis operatius al cos local. Es crearan les unitats de proximitat estratègica i d'anàlisi de dades que es dedicaran als barris on siguin destinades. A més, es reforçaran les patrulles durant la tarda i la nit, les franges més necessitades actualment. És un grup petit de persones que seran els referents de totes les associacions de veïns, comerciants, entitats culturals, esportives, ¿vale? I aquestes persones tindran reunions habituals amb els referents. Amb aquestes reunions obtindran la informació que necessitem per poder planificar els serveis i el que comúment es coneix com les patrulles normal, tindran en comptes de tenir serveis persones, tindran serveis més planificats. D'altra banda, s'incrementarà el nombre d'agents que controlaran les principals vies de la ciutat amb l'objectiu de dur a terme més controls de tota mena. Tota aquesta renovació es completarà amb més recursos materials, nous vehicles i la remodelació de la comissaria de Can Marcet, on es destinaran més de 700.000 euros.